A través de la llei d'habitatge han presentat una esmena al grup parlamentari popular en el Parlament de les Illes Balears que permeti a les conselleries de Salut i d'Educació i Universitats firmar convenis amb empreses turístiques o amb empreses habitació, que puguin posar habitatges a disposició de l'administració, que puguin posar habitatges a disposició dels docents desplaçats a les Illes Pitiüses i que aquests habitatges puguin ser compensats fins a 400 € per als docents per part de l'administració autonòmica.